Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vindicin vacances a Ovidi Montllor. Molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor estem així en la sala d'exposicions municipal de Gandia, la sala Collales. Han vist el títol de l'exposició i així darrere veuen la figura. Ovidi Montllor. I és que amb aquesta exposició que es pot visitar fins al 18 d'octubre es vol retre un homenatge al cantautor valencià, referent de la cultura del nostre poble. Ovidi Montllor és el protagonista d'aquesta exposició que està formada per obres de 25 artistes, millor dit, 24 i un grup artístic. Així veuen el llistat dels artistes que han participat en aquesta fantàstica obra que els proposé que visiten així a la sala municipal Collales fins al pròxim dia 18 d'octubre. Així és que prenguin bona nota en la seva agenda. Anem a fer, és tot un luxe el que anem a fer, una visita guiada personal a aquesta exposició amb les dues persones que ja veuen i que m'acompanyen, Lluís Romero com a responsable coordinador d'exposicions de les sales municipals de Gandia. Lluís, bona vesprada. Hola, com estem? I també s'acompanya el regidor de Cultura, Nahuel González. Bona vesprada, Nahuel. Hola, bona vesprada, un plaer com sempre. Gràcies. Un plaer vindre a aquesta exposició, recordem, fins al 18 d'octubre. El títol d'aquesta exposició, 25 vacances o Ovidi, i és que es tracta del 25 aniversari de la mort del cantautor valencià. Recomanar visitar aquesta exposició, no, Lluís? Absolutament, absolutament. Són 25 vacances, com ell va dir en una cançó, perquè ell va dir que no es moria, que ell se n'anava de vacances, i el que han volgut 25 amics, 25 companys, 25 alcoyans i alcoyanes és retre-li un homenatge plàstic a el que ha sigut el seu exemple de vida i artístic, que és important. Nahuel, perquè com a regidor de Cultura, parlar d'Ovidi Montllor són lletres majúscules perquè fa la cultura valenciana en diferents disciplines. Efectivament, Ovidi és una persona representativa, no?, del que és la cultura valenciana, del que és la música, del que és la poesia en la nostra llengua. A banda de la seva faceta com a actor, va emprar moltes parts de la cultura per a comunicar i en aquest sentit veure artistes fent un homenatge a un artista però com a regidor de Cultura és molt emocionant i és tot un plaer. En aquest cas, en temps de pandèmia, no?, que sempre parlem de que és difícil atrevir-se a fer exposicions, jo crec que Gandia està apostant per la cultura i la ciutadania està agraint-ho i està vinguent a veure aquesta exposició. Per tant, aquest homenatge a Ovidi, que a banda, i Lluís pot contar-ho, va actuar a Gandia en els últims anys de vida, jo crec que és un homenatge digne, molt de nivell, molt ben comissionat i molt ben treballat per part tant dels tècnics de cultura com per la càtedra Antoni Miró, que és qui també ens ha col·laborat per a les obres. Afortunadament la cultura no para. Anem a fer el recorregut. Comencem en aquesta obra que ja estan veient, Utopia. Comencem a bon peu l'exposició, no? Home, comencem en una peça grandiosa, potent i important. És una peça que no està feta per a apostes per a l'exposició, sinó que pertany a l'obra d'Artur Eras. Està en una col·lecció, està en França. Concretament, la comissària li la va sol·licitar i ell, bueno, va tindre la gentilesa i la generositat de fer la gestió perquè l'obra vinguera i poguera estar com a homenatge a Ovidi. Com veieu, doncs és una obra molt potent on es parla de la mort, de l'utopia, de la vida, de les idees, del futur, de l'esperança i és per a reflexionar, no? Caminem, anem avançant, perquè la veritat és que n'hi ha molta obra així dedicada a aquest homenatge a Ovidi Montllor, perquè, a més, n'hi ha una selecció molt igualitària entre els artistes. Són 12 homes, 12 dones, a més del grup mediàtic, és a dir,
que està tot ben pensat. Efectivament, no? Un dels requisits, no?, que fem a l'hora de fer exposicions és que n'hi hagi aquesta igualtat. Pensem que hi ha hagut molt de temps on no s'han visibilitzat a les dones artistes. El propi Ovidi, dins de les seues lletres i de la seva reivindicació, també feia aquesta demanda per la igualtat, i crec que és molt característic que en una exposició de diferents artistes existís aquesta igualtat, no? Això cal agrair-ho també a la comissària, a la seva selecció, i com podem veure, l'obra és molt variada i en aquest cas igualitària, que sempre fa falta. Perquè estem parlant d'Ovidi Montllor, el que comentàvem, podem parlar de música, de cinema, ha tocat moltes disciplines artístiques Ovidi Montllor. Sí. Ell era actor, era escriptor, bueno, i a més la seva relació en la Safor és singular, perquè, com sabeu, en els anys 60, principis de 70, molt principis de 70, abans que ell es dedicara a la cançó i a l'art, ell baixava, com quasi tots els alcoians, a la platja de Gandia a buscar-se la vida. És a dir, ell era un treballador, ell era un proletari que feia de temporer i venia i va fer de cambrer en la platja de Gandia i tal. I després, quan venia a actuar així, sempre ho recordava. Mira, jo vaig treballar en el carrer Major en una drogueria i vaig treballar també en una cafeteria en la platja de Gandia i tal, no? O sigui que ell tenia un cert afecte també per la Safor i a més tenia molts amics. El catàleg està dedicat a un d'ells, que és Francesc Candela, és una persona també que va fer molt per la nostra cultura i va fer molt perquè Ovidi poguera actuar quan era encara un xicón, perquè actuara en Gandia. I després hem tingut la sort, a través del Departament de Cultura, de poder-lo portar en diverses ocasions. Ha estat en el Palau, ha estat en el Serrano, i bueno, una de les últimes, en l'any 94, no recorde bé, va fer una actuació en el Serrano, on ell ja estava tocada la gola, però en una il·lusió i en una voluntat per continuar treballant i per continuar transmetent cultura. Se t'ha quedat marcat aquest moment, no vull dir jo, en el 94. Bueno, jo tenia 5 anys, era molt, molt jove, però moltes vegades m'he imaginat, no?, com seria fer-ho, i tindré la sort de tindre a Lluís, per exemple, que era un dels que estava en aquest moment al Departament de Cultura, i que ens conten aquestes experiències, és molt emocionant, i fer aquest homenatge també és un homenatge a tots aquells moments de la història de Gandia on figures com Ovidi i com altres cantautors importants van marcar la nostra història, no? Per tant, jo crec que aquesta exposició és un homenatge a la gent que ha lluitat per la cultura, també a les idees d'Ovidi, que han sigut unes idees molt reivindicatives i que ell mai va renunciar a elles. Ja veig el carter de Ja volem el pa sencer, no?, que és molt característic. I en aquest cas, la veritat és que la figura d'Ovidi mereixia un bon homenatge en aquesta ciutat. I també és característic que el primer lloc que visita aquesta exposició després d'Alcoi hagi sigut Gandia, no? Jo crec que hem d'agrair-ho a Toni Miró, perquè aquesta exposició ara circularà per totes les comarques entre les valencianes, però que hagin llegit Gandia, que hagin pogut tenir aquesta exposició la primera ciutat que és d'Alcoi, jo crec que és motiu d'orgull per a tota la ciutat. Estem veient ara mateixa una obra de Joan Castejón. Respecte a aquesta obra, Lluís? Sí, és realment un tríptic, el que passa que sí, per raons d'espai, s'ha hagut de reduir a dos peces. Però, bueno, són dos retrats. Castejón és un dels representants del grup d'Elx dels anys 70, un dels més destacats, i és un magnífic dibuixant, és un magnífic treballador del llapis i del dibuix, com es pot veure en l'exposició. Això és paper i és dibuix, és llapis sobre paper, o sigui que no és... I, bueno, Castejón també va estar el dia de la inauguració, li va agradar moltíssim l'espai, ens va felicitar per el muntatge de l'exposició, i, bueno, ell també va ser un gran amic d'Ovidi que coincidien ideològicament. Sí. Bueno, seguim fent el recorregut... que estem així en aquesta exposició. Recordem que es va inaugurar el passat dia 11 d'este mes de setembre i es podrà visitar fins al 18 d'octubre. Pepe Azorín, una altra, és la següent obra, que respecte a ella també ens podries comentar. És un tríptic magnífic que ens parla de les arrels, no? I Azorín també és una persona molt major ja, però va fer l'obra Apostes per a l'exposició i representa un poc el que és l'arrel, no? I per a ell Ovidi era l'arrel, era la base d'on arranca tot, no? L'origen, la radicalitat, perquè radicalitat ve d'arrel, no? I ell entenia així a Ovidi, no?
com l'arrel de la vida, del posicionament, de ser radical en la vida vol dir anar a l'arrel, anar a la base, saber per què fem les coses i com les hem de fer. Com record d'infantesa, sempre recordaré el mar. Teresa, balla-te el pas. Potser fos l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornés boja. Homenatge a l'amic Ovidi, de Pepe Azorín. I seguim el recorregut, veiem així una altra obra que és completament diferent a la que estem veient ara per el tipus de material. Tal vegada aquest homenatge reflecteix un poc la varietat artística d'Ovidi Montllor, que comentàvem, podem dir algunes peces musicals més populars, tenim per així els noms, La Fera Feroge, homenatge a Teresa, Per què vull, L'Escola de Ribera, que és sobre la seva infantesa, La cançó del cansat. Jo crec que ja són peces que ja formen part de la història, de la nostra història com a poble valencià. Correcte, jo crec que són himnes, no, de la nostra història, a banda de que en aquestes èpoques cantar en la nostra llengua era difícil, no? I crec que tindre cançons d'aquest nivell simbolitzen molt el que significa el valencianisme, signifiquen molt el que són les comarques centrals, no? Aquesta ciutat germana de Gandia que és Alcoi. I en aquest cas, aquesta obra que simbolitza moltes coses, que podem veure coses més reivindicatives, sentits més figuratius, jo crec que cada artista ha elegit la seva forma, no, de fer-li homenatge a Ovidi, i hi ha aquests himnes que ens marcaran per a sempre com a poble i que lamentablement Ovidi ja no està entre nosaltres, però la seva obra continua molt viva a Gandia. També després anomenarem alguns dels títols de pel·lícules en les quals ha participat ell. Continuem veient, comprovant la varietat de tècniques dels seus 25-24, més un grup artístic. Este és el grup matèric, són les tres peces de les tres persones que formen el grup. El diu grup matèric, entre altres coses, perquè, com veieu, utilitza la matèria com un element més de la seua obra plàstica, no? Ahí veiem una maleta en terra, vull dir que forma part, és una composició, no? I per tant, una de les característiques, com tu dies, és la diversitat, no? És a dir, així n'hi ha abstracte, n'hi ha figuratiu, n'hi ha realisme, n'hi ha escultura, n'hi ha peces, etc. És a dir, que cadascú ha representat a l'Ovidi com ell el veia i com ell. Este és uno concretament, el que tenim davant, que és esta dona en les faldes llargues, que com tot el món que ha escoltat a Ovidi recordarà, fa referència a Teresa. Teresa, és l'homenatge a Teresa, és una de les cançons més conegudes, més populars de l'Ovidi, on parla d'una dona que es va tornar boja en un bombardeig durant la guerra i que tot el món es ria d'ella, portava faldes llargues, fumava i tal, i que els xiquets del Coll anaven allà a un solar i ella els instruïa, diria ell, no? Perquè el que diria Ovidi és que l'escola els desinstruïa. L'escola franquista. L'escola franquista. Bona matisació. L'escola d'aquell moment, l'escola destructora, i esta dona era la llibertat, era la diversitat, l'apertura, la en unes èpoques molt fosques, clar. I Teresa era un poc la que obria la porta, no?, al coneixement, al descobriment. I és un digne homenatge, no? Jo crec que la cultura ben entesa és un element alliberador, 100%, com estem comprovant-ho. Seguim, perquè dèiem, veiem que són 24 artistes més un grup artístic que són de la Comunitat Valenciana, però tots ells vinculats amb Alcoi, que és el poble natal d'Ovidi Montllor. Així veiem també una altra tècnica completament diferent de Mercè Díaz, aquesta obra, no? Sí, sí, també és una obra de gran format, com quasi totes, ells han pogut posar-la sencera, no? Però també fa referència a la natura.
i la relació d'Ovidi en la natura, en el seu entorn, en el seu medi natural i en el barranc del Cinc, que l'anomena moltes vegades durant les seues cançons, no? Pues és important. Així veiem una representació de la natura i la relació amb Ovidi, no? Seguim el recorregut. Bueno, estem parlant d'Ovidi Montllor, evidentment, una de les seues primeres composicions musicals va ser precisament La Samarreta, en la que deixava molt clara el seu posicionament ideològic, no? que ja ningú dubta del posicionament clar i atrevit, podria dir jo, i valent d'Ovidi Montllor. Efectivament, jo crec que en aquests temps ha ressorgit un poc, no? La música més combativa o amb més missatge, però en aquesta època ser un artista compromès, en els anys 70, per exemple, i en els 80 era diferent, però sobretot en els anys 70 era un fet revolucionari, no? I en aquest sentit Ovidi va patir molta misèria també per aquest compromís social que tenia les seues lletres i pràcticament va morir en una situació molt precària, no? Jo crec que això també demostra el que significa l'art i la cultura, o la nova cultura, que significa també no perdre els ideals i en aquest cas a vegades econòmicament patir per defensar unes idees, i jo crec que això honra moltíssim Ovidi, els que compartim la ideologia, però també aquells que potser no la compartixen, però sí que valoren que les persones amb molt d'ideal i amb molt de compromís també són persones molt honrades, com era el cas d'Ovidi Montllor, que ja és un símbol del valencianisme cultural. I a més l'aspecte cultural, el que suposa Ovidi Montllor, va més enllà de la seva ideologia, que està arrelada a la seva forma de ser, la seva forma de treballar, evidentment. Estem en la recta final d'esta... N'hi ha moltes més obres en els pilars centrals de la sala, però estem en la recta final i estem comprovant la varietat, ja no només de tècniques, sinó de plantejaments, de colors, és a dir, una exposició molt, molt rica. La gestió de preparar aquesta exposició està complicada o...? Sobretot perquè ens va pillar en la pitjor època, és a dir, la idea era haver fet quan ell feia els 25 anys, que era el mes de març, no? Ens vam posar en contacte en el COI, quan ell feia els 25 anys que s'havia mort. Sí. Ens vam posar en contacte amb Toni Miró, a més bon amic de Gandia per moltes raons, i li vam proposar la possibilitat de que aquesta exposició estiguera en Gandia, no? Perquè Ovidi havia de visitar Gandia. Ell va estar encantat i els problemes de la pandèmia van fer que tot es parara, es ralentissara, però finalment hem pogut més que la pandèmia i al final l'exposició està així, està muntada en col·laboració, com ha comentat el regidor, en la càtedra Antoni Miró i en el propi Antoni Miró i Carme Jorques, que vull nomenar-la també perquè és la comissària de l'exposició, i a més té una peça ahí molt bonica també, una peça en blanc i negre abstracta molt, molt xula. Ella ens ha ajudat moltíssim a fer la tria i a poder fer la instal·lació de l'exposició amb la major seguretat pel que fa a les normes sanitàries i també a la màxima qualitat pel que fa i a la diversitat pel que fa a les peces que estan exposades. Bueno, seguim ja en la recta final d'aquesta exposició que convidem que visiten en la Sala Collalas de Gandia fins al 18 d'octubre, 25 vacances a Ovidi. I és el que estem dient, que Ovidi Montllor està de vacances i així el tenim ben present. I així jo arrencava el programa en esta imatge d'Ovidi Montllor, també una peça molt especial. Esta és la peça. Este és l'homenatge de Toni Miró, íntim amic d'Ovidi, el collà com ell, amic des de ben jove, compartien ideals, compartien compromisos, i bueno, esta és possiblement la peça que és la més simbòlica de tota l'exposició, i precisament es diu La Samarreta Vermella, que tu comentaves abans. Era la cançó un poc on ell fa la seua, no? la seua poètica vital, no? On ell diu què pensa, qui és i per què està i per què fa el que fa, no? I Toni Miró pues, ha fet la Samarreta Vermella, que sa mare li va fer d'una cortina vella. Per tant, la cortina està darrere, roja, i davant està Ovidi, que ens mira en els ulls penetrants estos que tenia, en eixa passió i en eixa força que tenia per a transmetre idees i esperances. Efectivament, i així veiem en el text que està escrit com a introducció per la comissària, per Carme Jorques, com diu, que és un homenatge que fan artistes compromesos, incansables,
que fan pues present el nostre Ovidi amb obres plàstiques inspirades en els seus poemes i cançons, cadascun amb el nostre estil. Fem l'homenatge honest a qui també va saber representar aquesta terra generadora d'art, una terra que era la seua i també és la nostra. 25 vacances a Ovidi Montllor. Així és que no s'ho pot perdre ningú. Fins al 18 d'octubre, Sala Municipal Coyales. Moltíssimes gràcies. Com a regidor de Cultura, Nahuel, convidar a la gent i motius sabem que no n'hi ha per a perdre's aquesta exposició, però per quins motius no es podem perdre aquesta exposició? En primer lloc, perquè la cultura ens fa lliures, la cultura ens fa forts en aquests temps difícils. Estem fent cultura segura en totes les mesures de seguretat. Podeu vindre a la Sala Coyales a visitar aquesta exposició. Jo vos animo a gaudir de la cultura en aquests moments i en aquest cas a fer aquest homenatge a Ovidi Montllor i a disfrutar de les grans obres que n'hi ha ací a Gandia i que tenim la sort, gràcies a molt d'esforç de gent com Lluís, de que es poden gaudir de forma gratuïta i de forma pública a la nostra ciutat. Per tant, convido la gent a vindre i agrair també als mitjans de comunicació sempre la vostra tasca de difusió d'aquestes activitats. Bueno, no hem fet menció a algunes pel·lícules, però ens quedem en la nova cançó del 76, on ell feia d'ell mateixa, però el llistat de títols de pel·lícules és també molt extens i no es pot perdre tampoc aquesta vessant artística d'Ovidi Montllor. Lluís Romero, Nahuel González, moltíssimes gràcies per aquesta visita guiada per aquesta fantàstica exposició i esperem que la gent aprofite aquesta cita cultural. Gràcies. Vosaltres, el millor homenatge a Ovidi és escoltar-lo i, a més, Nahuel i jo ho hem parlat moltes vegades, vull dir, és una persona que ha connectat molt bé diverses generacions. És a dir, ell parlava, clar, parlava de lo quotidià, parlava de coses que s'entenien en els anys 70, en els anys 80 i que estan vigents en els 2000, en el 2020. Per tant, la gent jove el reconeix com a propi després de tants anys de la seva absència, no? Sí. N'hi ha molts grups rockers actuals que canten a Ovidi i això també és important. Ha deixat una empremta molt marcada. Ha calat, sí. Perfecte. Nahuel González, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, un plaer, com sempre. Gràcies. Ja veuen, 25 vacances a Ovidi Montllor. És l'exposició que han de visitar fins al 18 d'octubre a la Sala Coyales de Gandia. Un homenatge més que merescut a Ovidi Montllor, de la mà de 24 artistes i un grup artístic. Així és que prengui nota fins al 18 d'octubre en aquest homenatge a Ovidi Montllor. Gràcies i fins al pròxim magazín. Visitem València. València Turisme et convida a conèixer i reservar les millors experiències turístiques de la província de València del 18 al 20 de setembre. Entra en www.firacomarques.com i podràs viatjar per totes les seues comarques, gaudir d'esdeveniments en directe i participar en el sorteig d'escapades. És hora de gaudir de València. Un món d'opcions en www.firacomarques.com. València Turisme, Diputació de València. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.